Benvinguts a la festa de Nadal de l'Escola Lluçanès. En aquesta edició us oferim una adaptació del conte El petit avet, de Hans Christian Andersen. Es tracta de la història d'uns avets, els avets, que no estaven gens satisfets amb les fulles que tenien i que cada vegada que tenien unes noves les volien canviar. És un tema que ens podríem aplicar a nosaltres mateixos, que sovint no som o no volem ser conscients dels nostres límits ni de les nostres possibilitats. Com veureu, al final se n'adonen que les fulles que la natura els havia donat eren les millors. De la mateixa manera que nosaltres hauríem de fer el possible per acceptar-nos tal com som i alhora acceptar les diferències dels altres que ens envolten. Els alumnes de sisè, que són els més grans de l'escola, seran els encarregats de la narració, mentre que els altres aniran intervenint a través de diferents cançons. Com altres vegades hem posat tot el nostre esforç i il·lusió per tal que el resultat sigui complaent per a tots vosaltres. Aquesta obra és una de les activitats amb les que tancarem aquest primer trimestre del curs. Però durant les festes de Nadal us volem convidar a visitar l'exposició que es farà a la Biblioteca Municipal, on podreu veure una mostra de treballs nadalencs que hem fet alguns de nosaltres. Esperem que, com en altres ocasions, pugueu passar una vetllada ben agradable amb la nostra actuació. I de nou us donem les gràcies per la vostra contínua col·laboració, que permet fer de l'escola un centre obert, participatiu i solidari. Desitgem que tingueu unes molt bones festes nadalenques i igualment un molt bon any 2018. Hi havia una vegada uns avets molt petitons enmig d'un bosc. Uns avets que estaven molt i molt tristos. Els únics que els feien riure de vegades eren uns cacors que vivien ben a prop i que pujaven pels seus troncs fent-los pessigolles. Sabeu per què? Perquè no ens agradaven les seves fulles. No ens agraden aquestes fulles tan punxegudes. Tots els arbres tenen les fulles més boniques que les nostres. Podien estar plorant hores i hores fins que arribava la foscor. I tant van plorar que els petits animalons que s'opogaven es van pensar que plovia.
Quan era l'hora de dormir-se, parlaven entre ells. Ens agradaria tenir les fulles d'or. I així, pel matí, es van despertar i les seves fulles s'havien convertit en grans fulles d'or. Oh, que contents que estem! Quines fulles més boniques! I són totes d'or! Van mirar al terra i es van adonar que amb totes aquelles llàgrimes del dia anterior i amb tanta humitat havien crescut una bona renglera de bolets que trien el cap de sota la bossa.
perquè les noves fulles que tenien eren tan boniques, les ensenyaven a tothom, als altres arbres i als animalets del bosc. La gent en parlava i la notícia va arribar als diaris que es van presentar d'amagat i d'unes revolades se les van endur. Les van carregar en sacs i les volien vendre al mercat de diumenge. Els petits avets es van trobar altra vegada despullats i van tornar a plorar. Ja no volem fulles d'or, que se'ns desenvolupen totes. Volem fulles de vida, que potser són encara més boniques. Aquella nit es van tornar a dormir desitjant tenir les fulles de vida. I la mamà, amb espantar-se. Oh, que contents que estem! Quines fulles de vidre més boniques! Però aquell dia va començar a ploure. Primer una pluja fina d'aquelles tan agraïdes i els venien unes ganes de ballar.
fulles de vidre a terra, trencant-les amb un gran terrabastall. Ploraven de nou els petits avets. Ja no volem fulles de vidre, que se'ns trenquen totes. Volem fulles ben verdes. I això també ho van sentir una colla de llebres. I va voler dedicar-se una cançó. I l'endemà en despertar-se, oh, que contents que estem! Quines fulles verdes més boniques! Per davant seu va passar una colla de gripaus, que en veure tantes fulles verdes van pensar que els aniria bé per fer-se una cabana. Mireu, mireu quins arbres més baixets i quantes fulles que tenen! I se les van emportar totes. Vaig conèixer
Els petits avets tornaven a plorar. No volem ni fulles d'or ni de vidre ni verdes. El que realment volem són les nostres agulles. I aquella nit es van anar a dormir, desitjant, més que mai, tornar a tenir les seves fulles d'agulla. I així fou, com l'endemà, de bon matí, es despertaren i tenien una altra vegada les seves fulles fortes i punxegudes. I sense que ningú els hi robés, ni se les trenquessin, ni se les mengés, es van fer uns arbres alts i grossos que servien de refugi per tots els animalets del bosc. Es van adonar que el més important no era desitjar coses, sinó viure amb el que els havia ofert la mare natura, que prou sàvia els regalava aquelles esplèndides fulles que podien lluir durant tot l'any. Aquest primer trimestre, els alumnes de cicle superior hem tingut la gran oportunitat de participar en un taller organitzat per la Diputació de Barcelona i que ha comptat amb la col·laboració de l'Ajuntament. El taller portava per títol Efectes especials i altres organismes, taller de trucatges cinematogràfics. El taller va tenir una durada de 3 sessions setmanals de 2 hores, que van poder portar a terme els dijous a la tarda i que estava dirigit per un director de cinema, l'Artur. De seguida que va arribar l'Artur, va revolucionar l'aula, creant una gran expectació i encomanant-nos les ganes de fer cinema. Vam analitzar diferents pel·lícules molt antigues que va trobar a la Filmoteca de Catalunya i que estaven dirigides pel primer director de cinema que va incorporar els efectes especials a les seves produccions cinematogràfiques, Segundo de Chomón. En Chomón no disposava de
la seva època es va convertir en tot un crac en el món dels efectes especials i audiovisuals, intentant sorprendre els espectadors amb les seves enganyifes. Es va obrir un bon debat d'aula parlant dels efectes especials i tots intentaven descobrir com s'ho devien fer. Després que l'autor ens expliqués alguns dels trucs més importants incorporats per Chaumont, ens va convèncer per crear un curt cinematogràfic amb autèntics efectes especials. No cal dir-vos que tots, absolutament tots, vam estar d'acord. Ens va dir que pel dia següent havíem de portar roba de colors brillants i també roba de recanvi de color negre. Ai, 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 segur que ja se n'estava pensant alguna. L'Artur va arribar a Barcelona. Aquesta vegada ja sabia on era l'escola i abans d'arribar de l'hora prevista, amb un bon guió sota el braç i disposat a començar a rodar. Es va dirigir a tots i totes, només feia que manar i manar, també a les mestres. Ara, poseu-vos aquí. Ara, talleu-vos el jersei. Ara, poseu-vos el jersei de colors. Ara, aneu a buscar el jersei. Ara, marxeu de l'escena. En fi, organitzar 20 nens i nenes bellugats animats no sempre és fàcil, però se'n va sortir molt i molt bé. Cadascú tenia una missió concreta i tots havien d'estar molt atents al lloc que el director ens havia encarregat. Van ser dues sessions molt divertides on vam aprendre moltes coses relacionades amb els efectes especials i la tècnica de l'stop motion. I sabeu què? L'Artur va dir que la pel·lícula hem decidit estrenar-la a Província davant de tots vosaltres. Nosaltres encara no l'hem vist i estem molt nerviosos. Ja em disculpareu si en algun moment mirem a càmera, però som actors novells i no estem acostumats a fer pel·lícules. Demanem un fort aplaudiment per l'Artur, per la seva paciència i la seva professionalitat davant l'obra que tot just està a punt de començar i que porta per títol Dins i fora d'un llibre. En ella, uns personatges esbojarrats es troben amb uns altres personatges negres i explícitos i viuen aventures que eren més extraordinàries dins i fora d'un llibre. Esperem que us agradi. Després, a la sortida, si voleu, ens podeu demanar el telèfon. Llums, càmera i acció!